que aquí están las juguetes nuevas. ¡Oh! ¡Oh! ¡Hola! ¿Qué tal? ¿Cuántos días sin veros, eh? Sí, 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 sí. Es que la semana pasada no os vais a ver. ¡No! ¡No, no, no, no! Veamos, Jesper, ¿sabeu què va passar? A mi m'han dit que el dilluns passàvem a la fase 2. Sí, a la 2. Aquesta que obren algun bar, algun restaurant, botigues d'aquestes més grossos que ens han d'anar a comprar... I me vaig emocionar molt. Ja dic, en una altra fase, ja sembla que ens ja podem moure més. I vaig acabar tan cansat, que me vaig a dormir. I quan me vaig despertar, ja era tan xat que no em vaig recordar de parlar amb vosaltres. Bueno, i aleshores, ara estava aquí regalant la meva floreta, Josepi, així. I així, bueno, he vist que tots ja teniu la piscineta muntada, a casa, aquí, que són piscinetes que fan unes són així altes, altres són més altes, una mica amples, n'hi ha de molt amples, n'hi ha que són olímpiques, n'hi ha algun... Bueno, millor, perquè així podem anar tots a banyar-nos. El que me convidareu a banyar-vos a casa vostra? No, que esteu tristos. Per què? I tristetes també, totes tristones i tristonets. No, home, no, per què plou? Ah, clar, no es podeu banyar a la piscina si plou molt, he vist quants aigua que cau, cararia, cararia. Però mireu, no heu d'estar tristos, al contrari. I us explicaré per què. Perquè com ara no passen avions, perquè amb el coronavirus no poden volar, El sol, que és això, el cel està més net. I com està net, perquè no hi ha aquella capa que fan els avions, que no la veiem, però ja està... No deixa caure l'aigua. I ara com està net, cau molta aigua. I què passa si cau molta aigua? Ja sé que algú ho sabeu. Sí, senyors i senyoretes, molt bé, és això. Ah, algun papa tampoc no ho sap encara, però vosaltres sí, eh? Pues mireu, resulta que com plou més, els arbres estan contents perquè tenen molta aigua. No heu vist que macos estan aquest any i que verds? I si els arbres estan verds i plens de fulles, també venen tots els animalets, i està ple d'ocells, hi ha llebres, hi ha serps, també serps aquest any, són molt maques, no fan res, quasi cap, eh? Menys aquella de la Cossó, aquest petitó. Però les altres no, i jo sé que... I tipus de sargantanes, i allò que és més grans de les sargantanes, com s'ha dit, llangardaixos o de la família. Jo he vist algun vídeo que heu passat, que hi ha allà, que viuen a prop de casa vostra. Aquest maco, això. Però això gràcies a que plou. I així tenim encara més net, però quan més plou, més neteja. I els rius van plens d'aigua, quins rius que tenim. Si jo no, amb una aigua transparent i neta, ho hem de cuidar. I hem de fer que la gent que també ve a veure els nostres rius, els nostres entorns, el cuidin, no l'embrutin i no facin sorolls, que es pensin els animalets, que disfrutin de la natura però sense fer-la malbé. Ah, que sí? Molt bé. Ara ho sabíeu això, vosaltres ho sabíeu. Bé, doncs res, aquí estava... Ui, i vosaltres quan plou tant no us dona set, ui, molta. I se m'aixeca el coll i tot, imagina't, plou i jo tinc el coll sec. Però bé, així que hem d'estar molt contents. Ara podem sortir, ja sortirem, no patiu que ja passarà. I el papa sí que deu estar content, ja vosaltres tot el dia a casa, allà jugant, vinga, i amb el germanet i la germaneta, cap amunt, cap avall, corrents, i que sé, Déu-n'hi-do, sou trapalletes alguns. Bé, ja no us deixaré ja, eh? Així que, sobretot, aquests dies disfruteu d'aquesta puja, que després quan sortiu ja veureu com estan tots els arbres ufanosos, i tot ple d'animalets, i estan tots molt macos, així. Bueno, tindria més feina a tallar herba, però bueno, això no passa res, perquè l'important és que la natura estigui bé perquè nosaltres puguem estar més bé, també, vale? Com per cert, va dir algú que me va dir que aviam si el carbassó quan va ballar amb la Quitèria balla una sardana. No pateixis, que ho tinc aquí apuntat, eh? I algun dia us ballaré una sardaneta. Bueno, no en sé molt, però ja us la ballaré. Però m'agrada el dia que em pugui agafar,
De guacha sí que podem fer i fem... Eh que sí? Bueno, va, es veiem, vaig a seguir regalant les meves floretes, perquè encara que plogui molt, aquestes les tinc aquí sota, que les tapa aquesta miqueta de poça que hi ha aquí. I poso és allò que fa, que tu no em mullis, clar, jo no em mullo, però les plantetes que estan aquí tampoc, així que les tinc que regar. Estic molt content de veure-us. Però que ens tornem a veure molt aviadet, eh? Així que... Com fa dues setmanes que no... Dues setmanes no, però fa dos dies que no us he vist. Mira, un petonet molt gran. I una gran i lenta abraçada. Vaig a continuar a regalar les meves floretes amb la meva regadora carbasseta. Vinga, adeu, fins aviat.